La meva experiència com a voluntari va començar fa 4 anys, quan era el meu darrer any de carrera i tenia molt de temps lliure. I quan que, per aprofitar tot aquest temps que tenia, vaig decidir volcar-lo cap a els altres, perquè si no l'estava aturant, no feia res de profit. I vaig decidir invertir-lo amb els altres. El projecte Home, jo el que m'ha donat és esperança. Esperança que la gent de situacions molt difícils i molt complicades se'n surt. I quan jo comparo les meves situacions del meu dia a dia i els meus problemes en comparació amb altres que verdaderament s'han lluit ells mateixos, si ells han pogut amb això, jo també puc amb els meus problemes i més. Per tant, el projecte Home és esperança.